Cosme, tres veces vamos a ganar las elecciones en un año. Esto es en el Guinness. Vamos a entrar en el Guinness los socialistas españoles. Tres veces en un año ganándole las elecciones a todos nuestros adversarios. Si las derechas suman y gobiernan arrastradas por Vox, no es una hipótesis, es una realidad contundente. Y además lo hacen en un momento, lo entregan todo, porque el poder para ellos es fundamental. Y para nosotros el poder es el instrumento con el que hacer política. Yo me siento reconfortado y esos momentos hacen que a mí me llene de orgullo ser socialista y ser presidenta de esta comunidad autónoma y luchar hasta la saciedad para gobernar el bien del mundo. I per tot Espanya. I que en Pedro sigui president amb una legislatura àmplia, estable, amb un govern fort, necessari per Espanya i necessari per aquesta comunitat autònoma. Me permetreu de una sèrie de referències. Mireu, dia 28 d'abril vàrem fer història i vàrem guanyar les eleccions i vàrem sortir tots i totes amb una força en aquella campanya i dèiem, en aquella campanya electoral dèiem, hem d'aturar la dreta i l'extrema dreta, l'hem d'aturar més que mai perquè fan por, efectivament fan por. I vàrem sortir amb tota la força del món i ho vàrem aconseguir i vàrem guanyar les eleccions. I dia 26 de maig vàrem tornar a repetir aquest repte electoral i sortíem en aquell moment a guanyar en els municipis, a guanyar en els consells insulars, a guanyar en el govern autonòmic, a poder revalidar i a guanyar les europees. I ho vàrem tornar a aconseguir dia 26 de maig i vàrem fer història. Efectivament, per primera vegada guanyem les eleccions autonòmiques, revalidant un govern progressista en la comunitat autònoma, aconseguint la presidència del Consell de Mallorca, la del Consell de Menorca, aconseguint governar a Formentera, aconseguint...